Hey, muy buenas a todos, aquí es Trocat en un nuevo vídeo del universo de Minecraft o el sistema solar de Minecraft. Y ya está en la Terra, aquí tenemos Júpiter, Saturn, Ura, Neptú y encara no es veuen els altres planetes. Anem a acabar de fer el cap a Júpiter. És el més gran de tots, a veure quins país hi haurà a dins del planeta. Ai, amb això ja està o no? Ai, ja anem a fer. Vale, ja estic sentint i ja començo a picar. Hop. Vale. Vale, aquí no hi ha res. Bueno, què passa aquí? Que no hi ha res. Aviam. Teòricament aquí ha d'haver un tambor d'una altra llana. Ah, no, oi? En serio? Culleres. Hòstia, no m'he portat cap... Bueno, pues a fotre hòstia són les escales. Pues així. Anem a fotre hòstia, anem a fotre hòstia. És una bruixa. Tri-tri, tri-tri-tri. Vale, és que em matarà. No em moris. Uf, menys mal. Aquí no en surt. Aviam, com ho faig? S'hauria d'anar per sota. Doncs anem per sota. Aviam, si no calculo malament... Ah, mira! Llestos! Cucu! Aviam, anem a fer un invent del que veu. Bueno, però per el que veig aquí no hi ha res de... res de valor, així que... Bueno, crec que seria millor pujar a la superfície. Aviam. Sí, el millor seria pujar a la superfície. Ti-tiri-tiri. I un cop a la superfície suposo que s'ha de no ser. Però res, no és... no paro de... i em quedaré sense pic, ja veuràs. I no m'he portat fusta... ah, ja estic a la superfície. Oh, dolça llum del dia. Ui, que em cremo.
Vinga, va. Hola, que hi ha algú? És el que no. Hola, que hi ha algú? Tampoc. Ara. Vale, em quedaré sense pic i em cablejaré bona. Ni sense fusta ni res de res. Ai, em quedaré sense pic. Mira, aniré a cegues. Bueno, no, cegues no, va. No vull palmar-la tan aviat. Uf, en serio, tio. Vale. No tinc res! Mira, escolta, aniré a buscar pics i tot això i pujarem cap amunt. Vinga. Vale, com que sóc superintel·ligent, pues se m'ha acudit fer un forat pel planeta en línia recta i mira, no he tingut cap més idea que ficar-me en una sola línia i foradant, pues m'he caigut pel forat del planeta. Però... ja comencem. Me cago en l'ou! Fuig d'aquí! Merda d'esquelets. Fuig d'aquí, tu també. Crec que el millor seria anar a dormir. Bueno, pues això, pues foradant he pensat, dic que a lo millor Júpiter es pot haver donat la mateixa... pot tindre la mateixa formació planetària que Mercuri i Venus, que és que sigui el... que on estigui la llana sigui el centre del planeta, o sigui el nucli. Així que només arribar al planeta, pues el que faré serà foradar en línia recta fins a... més o menys fins a la meitat, que és el nucli. Sí, amb dos línies. Aaaaaah! Fuig d'aquí! Com peti d'un... sense comentaris. Som com un los... uff! Ojalà els reis no et portin res. Hola. Cau en l'hostia. Ui, no puc dir insults. Vale. Bueno, doncs vinga, som-hi. Vale, ja estic aquí. Hòstia, quin susto m'has donat. No, no, Creeper, no, Creeper, no! Hòstia, me cau en l'ou, ara venen tots. Fora d'aquí. Fugiu. Merda de Creeper. Tu fuig i tu també. Tu també, fuig. Hala. Doncs mira, s'ha acabat. Anem cap amunt al planeta per aquí. Va més ràpid. Amunt, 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 amunt. Va, que ja arribo, que estic sentint foc ja. Vinga, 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 vinga. Ai, ja estic! Hòsties. Que collons, os. I per què hi ha tant... ah, clar, per la lava. Hòstia, quin bug, no, això? Anem amb compte. Vale, per aquí podem sortir. Hola! Hosti! Me caso amb l'olla. Vale, anem a foradar. Per aquí i a poc a poc. Hola, que cau lava per aquí. Vale, no cau lava. Hòstia, nen, quin susto m'ha donat això. Vale, pues...
som-hi on teníem que anar, al centre, pues, bueno, més o menys aquí, no? No, un forat pel centre. Sí, ara he après de la lliçó. Home, més o menys, el centre suposo que deu estar aquí, no? Ahà! Bueno, ara has de veure, sí. Ja està, ja està. Hola! Ostres, és tot. No, no, si jo només vinc per fer un encàrrec d'un senyor, ja està. Que sortiu d'aquí! No sé com... Pues! ¿Es así? ¡Oh, la de la mierda! Ah, no, culo y gima, ¿eh? Oh, no tanto. Vale, pues yo ya tengo que voy. Así que ya lo he visto. Espero que arribi por fin a dalt. No, no arribi fin a dalt. Roca sorrenca. Vale, para eso, para que tan buena está. A ver, eso. Vale, pues Júpiter está... ¡Uy! Vale, Júpiter está fetida express. Pues mira, no me no se ve. A eso aquí. Yo me coloco aquí para marcarlo. Tum-tum. Ahí, vamos. Me ve. Vale, aquí. Ya nos marcamos aquí, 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 aquí. Aquí. Així. Vinga, vinga. Així. A veure, va. Aniré fins aquí. I aquí ho deixo. Saturn és el que mare, jo? Hòstia puta, tio. Llavors per on collons hauré d'anar? Bueno, potser per darrere, ves de darrere. Ui, què és això? A veure, Júpiter, Saturn, Urà, Neptú, Plutó. Què representa que és allò? Bueno, allà no es veu res, però falta una franja d'estrelles, llavors això vol dir que cap allà pots anar encara. Llavors allò què és? Bueno, ho veuré, a veure, Saturn, Urà, Neptú, bueno, no sé què faré, aviam, depèn de la meva curiositat. No, anirem cap allà després, no, no. Però és igual, ai, uf, quasi, quasi. Bueno, pues, torno cap a caseta, cap al planeta, hòstia, ara com, ens he baixat per aquí. Cap al planeta Terra, no, cap aquí no era, no? Ara no sé cap on era. Bueno, no sé, al pròxim episodi ja ho descobriré, ja... Bueno, ara descobriré com tornar. I al pròxim episodi serà Saturn. El Saturn de Roca Mare. No sé saber quines idees fantàstiques ho ha fet el creador. I, bueno, doncs fins aquí... Bueno, doncs fins aquí el vídeo d'avui. Bueno, el penjaré després de Reig i tot això, perquè tornaré després. I bueno, pues, bona tornada als estudis o a treballar, o a la gent que ja treballeu, continueu treballant i ja està, però veieu els vídeos, eh? Doncs bueno, gent, adeu!